La meitat dels alts càrrecs del govern no ha presentat cap document a l'Oficina Anticorrupció. L'organisme ja ha publicat les declaracions patrimonials i d'IRPF dels membres del govern, així com dels alts càrrecs i del personal eventual de l'administració. En total sumen 200 persones. Només una tercera part sí que ha presentat tots els documents i prop de 40 càrrecs ho han fet a mitges. L'incompliment de presentar la documentació a l'oficina, que era en un termini d'un mes des de la possessió del càrrec, suposa una sanció d'entre 100 i 1.000 euros. Recordem que la meitat dels diputats del Parlament tampoc no varen presentar cap document a l'oficina.